El SUI ha quedat finalista d'un Premi Estatal de Noves Tecnologies de l'Aula. Àlex Letosa, psicopedagog de l'Institut, ha presentat el projecte Matemàtiques amb Moodle i blocs amb alumnes amb necessitats educatives especials. Amb aquest projecte, l'Institut del SUI ha quedat entre els 12 finalistes dels 700 projectes educatius presentats a la quarta edició que celebra del Premi TIC, un guardó que premia la millor integració de les noves tecnologies i de la informació a l'aula. El campus virtual del SUI estableix un treball paral·lel entre el que es fa físicament a l'aula amb altres activitats didàctiques audiovisuals a través de la xarxa. Com a finalistes del concurs, l'Institut del SUI ha aconseguit un ordinador portàtil, llicències gratuïtes de digital text pels alumnes, a més de posar a l'abast també aprofitar tots els recursos que proposaven tots els projectes presentats en el concurs.